Jo la veritat que descriuria com constància, perseverància i sobretot molta intensitat. És un màster on durant 6 mesos són moltes hores al dia, però realment en el món de la consultoria, si és el que us voleu dedicar, és un món on t'has d'esforçar molt i ser molt constant durant el teu dia a dia.